Sí, Vinga. amb el senyor Xavier Gramona, què tal, com està vostè? Hola, molt bon dia, fantàstic. Felicitats. Gràcies. Millor vi escumós. Esclar, s'ha d'estar feliç, que menys. Clar, és que tu l'has anat provant. Sí. Jo l'he provat bastantes vegades. Clar, sí, també, Que ho però... sàpigues. Jo, que sàpigues que era allò quan anava muntant els vídeos i tal, era el que... Ai, on estaran ubicats? I haig de confessar que el primer que he fet, quan he acabat, amb la gala i tal, és agafar un got i anar Un got, una copa. penalització. Una copa. En Talla'm un dit. Penalització. Això, felicitats. Moltes gràcies, Mercès. Explica'ns una mica tota aquesta enoteca. Bé, com em sembla que ja sabeu, és un cava que indica en l'ampolla, veus un 15 en l'etiqueta, i això vol dir que té 15 anys de criança. És un vi blanc que té 15 anys de criança. Per aquest jove que no sap ben bé què li expliquem, això és com una senyora que té una certa edat, però que té un cos estupendo, que té una frescor que no te l'esperes, que et treu la set inclús, però que té tota aquesta experiència d'un vi blanc de 15 anys, amb els seus llevats. Això vol dir que bé, és sàvia, és elegant, és equilibrada, té molta complexitat, però la sap ensenyar amb molta elegància. I bé, això és el que es pretén. Un cos per un costat que es manté fresc i atractiu i una experiència que dona la vida, i en aquest cas la criança amb els llevats, que només la poden tenir els vins escumosos. Hi ha un home així? També, no? Home, jo no sé si arribaré, però, per exemple, sempre explico que això és el meu Sean Connery, no? Que no sé si és un bon exemple. Sí. Però bueno, que és igual que li falti una mica de cabell, que tingui una panxeta, perquè et donarà la mà, i jo sempre a les dones, quan els explico, els dic segur que el preferiríeu amb ell, i passejar per la platja i sentir una història, que és la que explica aquest vi, més que un jovenet d'aquests ben posats durant una estona. I això és el que et passa. Doncs una ampolla d'aquestes és un bon passeig per la platja amb aquesta persona experimentada. Cal dir que m'he excitat una mica, Hem de seguir treballant, Dos motius. La història, que m'ha semblat de les millors explicacions, i avui n'estem tenint de molt bones i de coses molt interessants. Ja t'ho vaig dir que saben molt, I perquè l'he provat i sí. És tot el que es diu. És tot això, no? És tot això, La veritat és que no té gaire mèrit, com sempre. Ho estic dient amb molts vins i caves i escumosos i tot el que està venint, perquè realment hi ha coses que són bones perquè sí. I perquè ho sap tothom. Fas un glob i et quedes parat i dius, i després què dius? Dius, bueno, deixem de tastar, no? Sí. Perquè després, o sigui, jo això m'ho vull veure. Com m'ho he d'escopir? Què és? No ho sé, però m'ho he de veure. No vull escopir-lo. Per tant, acabem aquesta ronda i seguim. I aquests són els exemples, no? De moltes coses que hi ha, de moltes coses. Això és anècdota de moment de tastes cegues, Exacte, el moment de tastes cegues. Doncs, Xavier, m'ha semblat una explicació, t'ho dic de veritat, que maca, i quina gran història, i com acompanya aquest concepte, no? Quan parlem del vi, que sí, que és alimentació, que al cap i a la fi doncs, és un moment d'esbarjo, és un moment diferent, però com té aquest esperit, com també et dirà alguna cosa a l'esperit, a l'ànima, com també es comunica amb allò, i això hi ha tipus de vins que ho saben fer i altres que no. Bueno, en aquest cas és molt fàcil, és molt cert per qualsevol tipus de vi. El vi escumós, concretament el cava, que és el més conegut al nostre país, es veu jove, fresc i afruitat. És aquest noi, aquesta noia joves que et donen una bona alegria per passar una estona, et treuen la set, refresquen, t'acompanyen un aperitiu, t'acompanyen una celebració. Aleshores, la gran assignatura pendent del vi escumós català ha sigut sempre el perseguir l'excel·lència. I l'excel·lència és el buscar tota aquesta vida, tota aquesta experiència, mantenint aquell cos atractiu i saludable que t'explicava abans. Aleshores, s'ha d'entendre que els vins escumosos són bons en tot l'espectre, hi ha un vi escumós per cada moment i per cada butxaca i per cada persona, i aleshores joves, frescos i afruitats
i econòmics poden ser molt bons per determinats moments, oi? Com la companyia d'un noi jove, com tu. Com jo, gràcies. Pot estar bé, Hi ha vegades que no pot estar bé per uns quants dies, però bueno, si busques ja una companyia de vida, o jo sempre dic ja per anar a fer les vacances i trobar algú que et deixi llegir el diari, que et respecti aquests silencis i que al mateix temps et doni alegries de quan en quan, doncs ja has d'anar a buscar un vi més experimentat. Xavier, moltes gràcies. Moltes felicitats. Moltes felicitats per aquest molt merescut premi. I moltes gràcies per l'explicació i per com has parlat d'aquest vi que m'ha semblat romàntic i molt entenidor. Moltes gràcies a vosaltres per escoltar. No, que ho gaudeixis molt. Felicitats. aviat. Que vagi bé. Casa, també. Cheers. Felicitats.